Laura, igualmente, pero tiene el sentiment que aquí hay una mica d'embolic aquesta nit. I ara, senyora, jo per vostè i el seu manuscrit sabia que vas deixar-ho tot i crec que ho dic literalment. On és en Felip? Què, noi, Enric, com va això? Anaves trobant-me aquí al peu del canó, Què representa aquell pany, Gerard? Com, Gerard? No es preocupi, mira, en un producto para los Cook y en 3 días tendrá el gorro fresco. ¿De qué? Aventura tiene una calentura y el gorro Vull dir, perdó, senyor Bota! Sí, és en Lluís Felip, el nou ajudant de cambra. Sí. Si el senyor se'n recorda que ens hem vist abans. Jo soc en Lluís Felip, el nou ajudant de cambra per servir-lo. Sí, l'ajudant de cambra. El nou què? ¡Ay, madre de Dios! ¡Ayudante de cámara! El criat de la casa! El senyor Moreno s'ha situat... Clarament, ara el que hem pogut és en Gerard, que m'han dit que té Però calentura. ja saps que des que tenim en Gerard no ha sigut mai un gos molt valent. Un gos, i tant. Ara tinc un lapsus. Ui, un gos dolent! Què dius? No li faci cas, ho diu perquè cada dia l'ha de treure a passejar, En Gerard és un gos tan mac i tan bo. ¿Y qué raza es Un esa? labrador. Una més. Sí, és una votació, ens ho han regalat al nostre casament. És lleig i poc corrent, canibrador. ¿Calibrador? Calibrador o labraniche, això depèn de la mare. Mai a la vida he sentit parlar d'un calibrador o d'un labraniche. I què igualment de raça és És aquesta? un gos tan bonic, és una boleta de pèl rodoneta, amb unes orelles llargues fins als peus, unes potetes de llebre, molt rullat. Oi, que m'agradaria de veure. Sí. Què puc anar a veure? No lo despertaré. Ja. Potser ja no té febre. Com pot ser? Li dic per què no li mira la temperatura? Ui, no! Si en Lluís Felip s'acosta, li clava una mossegada. No pateixi, perquè ja demà apuntarem al veterinari i solucionat, Sí. Quina pena, m'agradaria saber... Sí, a mi també, però això que passa que perdrà el tren, Llavors, Ai, és veritat, de fer un tren. Ja no m'he recordat. Felip, no les coses als panys. Esclar, fa la neteja de tot l'edifici. Bé, vamos una cosa per escriure, no sé. Sí. A veure. Els vostres fills... Així. Aquest està bé, sí. Ja pots escriure. Espero que no tindré problemes con usted, senyor Puig? Senyor Puig! Senyor Puig! Sí! Perdoneu, estava llegint la lletra petita. Un gatet serà el 25% fins als 100.000 primers exemplars. Home, doncs bé, diu la cara! El 25% fins als 100.000 primers exemplars i el 35% fins a 300.000. Què és això? Escolti, és que fica el per tot arreu. Oi, és que està massa mal acostumat. Miri, senyor Diu, aquí tenim l'esborrany del contracte. El signem mentre esperem el definitiu. Com la deia la senyora Puig. Per mi? Sí, sí. Le deia que m'agradaria una clàusula en la que es comprometi a no posar cap element eròtic. Pot estar ben tranquil·la. Tot el que surt de la casa de Puigdemont es palla aquí totes les cases. Bueno, eso se sabe negocios, ¿a chicos? No. A ver. Ay, perdón. Mire, aquel bolígrafo besa. ¿Qué podía anar? Véntame las manos. Ui, tant que sí, que pot anar. Sí, ja Doncs perquè hi ha un decorador tan imbècil el qual ja pot fer un desastre. Escolti, jove, aquest decorador ha fet un treball excel·lent, imbècil no en té res. Mira, és igual, tant se val, ja miro jo. Però què fa aquesta noia amb pilotes, per favor? Pilotes! És una expressió vulgar que vol dir fantàstic. Home, si
pilota vol dir fantàstic perquè no puc anar a rentar-me les mans. Ho sento, però vaig anar-hi, el senyor Godí. Tinguessin que agafar el tren, Sí, aquí a la biblioteca hi ha el lavabo petit, aquí es poden rentar les mans. Cosa com a la biblioteca. Però quin desastre aquest despatx, quin desastre. Ens han interromput 20 vegades. El telèfon i un histèric que no parava de trucar a la porta i de sacsejar-la. El pobre Carles Eduard. El pobre Carles Eduard és que de cop i volta tot el seu desig s'ha escoltat. A la porta, el teu marit. No. Sí, i ara me'n vaig a veure la senyora Odila. Però per qui és el senyor Oi, Odil? és que és tan llarg d'explicar. És millor que marxeu perquè és que és molt complicat, això. Ai, Però per què? doncs mira, te l'explico. A veure, en Felip és el Lluís Felip, el nou ajudant de cambra. En Gerard és el Lluís Felip. I en Gerard és el gos que està en el cistell amb el morro del calent. O sigui que sí que no Ui, Descuidat, la noia descuidada. ui, sí, aquesta és una altra. Però a veure, l'Enric on és ara? Amb la senyora Odil? No, la noia nua, Què dius? Ah, no, per aquí no hi passo, eh? No pateixi, perquè és que em sembla que la noia nua l'ha portat en Felip. Sí. En Felip? Sí, és millor que marxem tots dos ara. Sí, va, marxem tots dos, que ara vindran i jo no sabrem on esperar. Ai, que coneixeu la nostra dona la neteja? Sí, no tenim dues. La Carmen i la Samantha. Sí, Samantha, la teva germana, dona. És veritat, sí, Samantha, la meva germana. Sí, mira, per què no aneu a la cuina i vas a buscar-la i ens prepares alguna cosa per picar, Seria fantàstic, molt bé, sí. Perdón, però sembla que aquí en aquesta casa hi ha massa moviment. Per què no anem a casa, que estarem més tranquils? Ui, impossible. No pot la Joana viatjar amb el seu estat. Sí, de fet és que em trobo molt malament. Vaig a veure un got d'aigua, a veure si se'm passa. Ai, no vull pas marxar. Ai, on són els meus sostenidors? Jo crec que la senyora Odil no li interessa gaire, això, Home, que m'agrada la història d'amor, no pensi, Ai, on són les meves calcetes? Marxis! Ai, senyor, Aquí ho té. Molt bé, gràcies. Estic encantada de tenir un editor com vostè. És curiós, encara no he vist que fes novia del meu manuscrit. No cal. Miri, senyora Odil, el seu manuscrit per mi és com la Bíblia. Oi que no es qüestionarà la Bíblia? No, doncs vale, moltes gràcies. Però els judicis que no s'havien promès. Sí, jo vaig buscar. Senyora, Hola. senyors, Qui és aquest? quina calor que fa! El sogre, és el meu sogre. Mira, passarà també a l'avi. És estimament. O una neta. Ah, pues... Poder que vagis passant cap a casa, que la mama t'està esperant. La mama! Les coses per picar. Presenta aquí el home que el meu sogre no mossarà pas. Mira, saps què? És una contractada que encara no parla de la derecha de l'amor. Segui, vigili tot aquest martí que no caigui, Sap què dic? Que jo havia pensat 2 milions, què li sembla? Doncs jo havia pensat en 4. I si em parlessin? No podem parlar ja. Bé. 4. Doncs quedem. Senyora, que me duria el gos. Ui, tant que sí, ara li Per porto. què no es queda dinar a dormir aquí? Sí, ja. Gràcies. Sí, prou. Senyora Odil, la trobarem tant a faltar, però que sap què em dic? Que jo mateix, quan tingui el contracte definitiu, li vindré a portar a casa seva personalment. Sí, ja puede vindre allà, perquè després li ensenyaré la meva dossera i uns gossos preciosos. Això no pot ser, senyora Sebastià.
Jo no puc estar en una casa amb tants embolics. La gent no deixa de pessigar-se el cul, d'espiar pels forats del pany, on els homes dormen plegats. No intenti fer-me canviar d'opinió. Me'n vaig. En Gerard em pot ajudar amb la maleta? Ui, m'ha de Gerard, el pobre fill. Que tingui el món fred, no? Ah, per cert, senyor, moltes gràcies. He estat molt a gust treballant amb vostès, però no és una casa com cal. Adéu-siau i moltes gràcies. Escolti, si podem explicar què és el que diu aquesta dona exactament? Ai, que em deixa! Ai! Diu, la seva dona l'ha deixat? I aquesta qui és? Aquesta és la culpable que la seva dona l'hagi deixada. No m'estranya que l'hagi deixat, no m'estranya. Jo també no deixo. Què ha passat? Sí, ja pot passar que no ho Passi-ho bé, senyor. Passi-ho bé. Molt bé. Per fi hem guanyat el partit. Joana, tan important. Ja, gràcies. Jo me'n vaig, això no ha estat A mi no m'abraci, no m'abraci. Vaig a buscar la Carmen i marxo de vacances. Jo també no vaig, això és una casa de bona. Escolta, un moment, qui era el teu sogre? Oh, jo d'això no tinc res a veure, d'això, jo, eh? Qui és? Sí, que era el de la companyia del gas, que m'havia enviat Sí. un Ja. I un moment, qui era la noia del quarto davant? Era el telefonista que ha vingut a arreglar el telèfon. Cuideu, el de la companyia del gas ha deixat la cartera. Sí. Vaig a veure si la trapo. A veure, sí. T'acompanyo, que veig que la secretària s'ha de fer el bus. Ai, per favor, per fi. On surt el telèfon, ara? Sí, digui'm. Què? No, perdoni, es deu haver equivocat. Què? Sí. No, però escolta, però si no diu que va sortir ara mateix aquí a casa. Què? Ui, perdoni, demà al matí a primera hora al despatx. Sí, i tant. Qui era? El senyor Rodil. Però si acaba de sortir? No, carinyo, no. Aquesta no és el senyor Rodil. Aquesta és un que s'ha fet passar per el senyor Rodil i ens ha fotut una rara de 4 milions de